tema de comunicació, el nostre objectiu realment no era tant educar en audiovisual realment, sinó que utilitzar l'audiovisual com una mica un mitjà que els agrada, que pot servir de vehicle, més aviat per treballar temes de valors o temes de formació dels pobres, dels propis xavals, no? Però sí que és veritat que, evidentment, doncs sí que hi havia una formació audiovisual que jo crec que ells anaven entenent, no? Posar músiques a un audiovisual, veient l'efecte que creava una música. Després, quan ells veurien altres coses, al veure l'utilització de les músiques, sabrien que allò té intencionalitat. La càmera lenta, recursos d'aquests que a l'haver-los utilitzat, ells després veure'ls en altres productes, doncs poden veure que això els està provocant un efecte i tal. Sí, hi havia aquesta mena d'aprenentatge, no? I d'altra banda, tota educació comporta una expressió i aquesta expressió, naturalment, l'audiovisual, la comunicació hi és. I pensem que és fonamental el fet d'això, de que els nanos els hem de dotar d'una mínima alfabetització per poder expressar tant el que aprenen com el que senten. Llavors, el que hem explicat en aquesta xerrada ha sigut unes experiències que vam fer en aquest institut Quatre Cantons, fent uns tallers pels xavals durant 5 setmanes, amb 2 hores cada dia, més o menys, amb una proposta externa que la vam fer o des de Transforma Films o des de Dualter, que era fer vídeos. Van ser en uns casos documentals, en altres casos van ser ficcions, en altres casos van ser spots, sobre diferents temes, no? Al principi temes més nostres, i el que m'ha explicat ha sigut una mica l'evolució, no? Al principi eren temes més nostres, més polítics, que poder els xavals no els hi sortien tant, i després van anar sent més temes més seus, com el gènere, el tema de les migracions, o... Llavors, bueno, ha sigut una mica aquest viatge que hem fet nosaltres aprenent, no? O sigui, vam començar a tenir les coses molt clares, i ho fèiem molt malament, i cada cop teníem les coses menys clares, però cada cop ho fèiem millor, no? El viatge, l'aprenentatge nostre, però naturalment amb nois i noies de segon i tercer d'ESO, on això, amb una aula, amb un professional de l'audiovisual, doncs treballàvem per aconseguir uns productes. Estem molt contents d'haver participat i esperem que de tota aquesta fusió de moltes idees i de moltes experiències, doncs tots puguem aprendre, no? Al veure altres experiències te n'adones de coses o t'interpel·la, no? sobre les teves pròpies praxis, no? I dius, ostres, això ho hauria pogut fer diferent, ostres, això està molt bé el que ha fet aquest, mira, aquí li ha donat un caire més professional, aquí és un caire més educatiu, no sé què, m'ha agradat. No? Per tant, gràcies per haver-nos deixat participar.